El Consell Comarcal del Baix Ebre s'incorpora a la Fundació Privada per a Estudis Internacionals d'Ertosa. Enguany, el centre escolar oferirà la primera edició del curs del batxillerat internacional i per aquest motiu s'ha constituït la Fundació Sense Ànim de Lucre, que té per objecte la implantació i el finançament d'aquesta nova línia d'estudis. En aquest sentit, l'ens comarcal, com a soci fundador, farà una aportació de 3.000 euros en 3 anualitats i formarà part del patronat de la Fundació, on hi serà representat a través del president. Entenc que és una oportunitat única com a institució comarcal que som de formar part d'aquesta empresa, d'aquesta fundació. El Batxillerat Internacional ofereix el programa Diploma, que és un referent en qualitat educativa, en què es treballa amb un alt nivell d'anglès a través d'un currículum ampli, equilibrat, coherent, flexible i sistemàtic. Perquè també servirà per a la detecció del talent entre els alumnes de batxillerat de la societat ebrenca. És a dir, no només ja per la promoció, sinó perquè així mateix podrem, o seran, ser uns estudis molt especialitzats, que el seu accés va per rigorós sistema d'expedient acadèmic, permetrà detectar quins són aquells estudiants de la societat ebrenca, i la societat ebrenca entenc, Terres de l'Ebre, més talentosos i que poden formar part d'aquesta fundació, d'aquests estudis especials a través de la fundació. Durant el ple extraordinari del Consell Comarcal del Baix Ebre, també s'ha aprovat per unanimitat els estatuts de la fundació, que treballarà per la captació de recursos per al finançament dels estudis de batxillerat internacional i potenciarà la internacionalització de l'Institut d'Ertosa.